Romànic. La paraula romànic fou confeccionada pels arqueòlegs francesos Charles de Gerville i Auguste Leprovost a principis del segle XIX, per a referir-se a tota aquella arquitectura que anava des de la caiguda de l'Imperi Romà a l'any 476 fins al segle XII. A l'encunyar aquest terme pretendia aproximar els models i formes d'arquitectura de l'antiga Roma, ja que era una evolució de l'art romà. A principis del segle XX, la historiografia de l'art va restringir la cronologia, situant el període romànic des de finals del segle X fins a la introducció del gòtic. El desgavell de la Guerra Civil va frenar l'empenta i bona direcció que portava l'estudi del romànic català emprès a l'Institut d'Estudis Catalans. Els Amics de l'Art Romànic del Bages es va crear l'any 1980 amb la finalitat principal de la divulgació, recerca i conservació de tots els aspectes culturals i artístics relacionats amb l'edat mitjana, mantenint especial interès envers l'art romànic de la comarca del Bages, amb l'organització d'activitats de formació com cursos de cultura medieval, concerts de música, edició del butlletí, viatges, sortides culturals, etc. Amics de l'Art Romànic del Bages, som una entitat oberta a tothom que li agradi l'art.